tenis taula i ho farem amb el Girbau Vic de tenis taula. Ens acompanyen la Sílvia Coll i la Irina Jimeno. Benvingudes les dues. Sílvia, ja ets veterana del Tot Esport, perquè ja has vingut en altres edicions. Per tant, ja saps una miqueta del que va. Irina, no sé si has tingut temps de veure més o menys tot plegat. Què t'ha semblat? Sí, he tingut temps de veure-ho tot i la veritat que és increïble la quantitat d'esports que hi ha i l'ambient també és tot molt guai i m'ho he passat molt bé, la veritat. Aquest any molta representació de tenis taula, tenim. Ahir va venir el Marc Duran, l'Elvira Rat, a més tenim com a ambaixador el Jordi Morales, que suposo que és un referent per totes, 7 Jocs Paralímpics, 3 medalles paralímpiques, per tant també un referent en el món del tenis taula, però també en el món de l'esport. Comencem parlant de com veieu el nivell del tenis taula femení català. Ara mateix són 4 els equips que tenim, el Sant Cugat, el Tramuntana Figueres, el Girbau Vic i el Ganxets de Reus. Per tant, el nivell català està bastant bé, podríem dir, ara, actualment. Comencem per tu, Sílvia, com ho veus? Sí, actualment la veritat que el tenis taula català està bastant bé, tant en nois com en noies. Sobretot amb noies últimament s'està destacant més, s'està apostant més també. I doncs cada vegada va millor i animar també a que cada vegada els clubs facin més esforços per les noies i la veritat que molt contenta i que segueixi aquesta rivalitat per més anys. A Vic sempre hi ha hagut aposta clara pel tenis taula femení, fa molts anys que es lluita per tenir l'equip a la màxima competició. Aquest any quins han de ser els objectius d'aquesta temporada? Bé, els objectius és quedar entre les 3 primeres, quan més alt millor, i ara estem lluitant per aconseguir partit a partit i bé, de moment la cosa va bé, ara hem de seguir lluitant a tope com fem sempre. Aquesta temporada estàveu disputant competició europea, la Europe Cup, però vau caure a la segona fase. Ha suposat que els objectius acabessin complint? Més o menys era l'objectiu o aspiràveu a arribar a seguir continuant endavant a Europa? Bé, l'objectiu principal era passar alguna ronda més, la veritat, però tampoc vam tenir molt bona sort amb el grup i vam intentar aprofitar-ho, però no va ser així. Llavors, de cara a la pròxima temporada és estar a llocs europeus per poder tornar a jugar aquesta competició i a veure si podem passar alguna ronda més. Clar, evidentment, perquè és un bon aparador a nivell internacional poder jugar aquest tipus de competicions i sempre agrada poder jugar a Europa. Com vau començar vosaltres el tenis a taula? Clar, sent de Vic també una miqueta ja hi ha tradició allà, per tant, suposo que les coses una miqueta més fàcil. Com vau començar, Sílvia, en el teu cas? Jo vaig començar, de fet, per un tema familiar, entre que ens van regalar una taula. Teníem una taula a casa, la meva germana va voler-ho provar i tot. Al final em vaig animar, ho vaig provar, jo vaig jugar a futbol i mica en mica vaig anar-hi anant més dies i em va acabar agradant molt. En mig any ja estava jugant només a tenis taula. És a dir, que vas deixar de banda el futbol pel tenis taula. Sí. Molta gent està centrada només en el futbol. Per tant, tu què els diries? Perquè, clar, tu et vas acabar de cantar pel tenis taula. Què té millor que no pas, per exemple, el futbol? Què t'agradava més? Són esports bastant diferents. Una cosa és a nivell d'equip i l'altra és a nivell individual i és bastant diferent. Llavors, jo el consell que donaria sobretot és que s'ho passin bé i que facin l'esport que els omple de veritat. Clar, són molt diferents, però en el fons, quan jugues a tenis taula, encara que estiguis sola davant del rival, també estàs jugant en equip, que això també... Perquè molta gent diu, jo vull que el meu fill jugui en un esport d'equip, que no sigui individual, però el tenis taula, en el fons, encara que estiguis en aquell moment jugant sol, és d'equip. Sí, és d'equip. De fet, tu ets la imatge, però darrere teu hi ha molta gent, hi ha molt treball i que cadascú dona la seva millor part en la cosa que pot. Irina, com vas començar tu? Bé, jo vaig començar perquè el meu germà ja jugava i doncs jo l'anava a veure en les competicions i al final m'acabava avorrint i un dia vaig decidir anar-ho a provar amb 5 anys i doncs em va agradar molt i a dia d'avui aquí seguim entrenant a tope. Doncs aquí que has arribat i força lluny. Clar, evidentment esteu competint a un nivell bastant alt, per tant, les hores de dedicació són importants les que hi heu de dedicar. Els entrenaments com són? Són cada dia? Quantes hores hi dediqueu? Sí, són gairebé cada dia. Hi dediquem entre 5 i 6 hores diàries
repartides una mica, també fent part física, per complementar, sobretot és una part molt important, però entrenem bastant. En el teu cas igual, exactament el mateix. Sí, les dues estem en un centre d'alt rendiment i allà els entrenos també són bastant intensos i bastantes hores, però bé, està molt bé i sí. El tenis taula pot sorprendre perquè és d'aquells esports que la gent diu és minoritari, no hi ha massa gent que jugui, però en canvi és d'aquells esports que et permet més o menys poder-te guanyar la vida i poder estar exclusivament dedicant-te a tenis taula. No sé si en el vostre cas us permet mínimament anar cobrint despeses, tot plegat, o encara necessiteu més recorregut per poder-vos acabar guanyant la vida, perquè tenim el cas de molts jugadors que heu de compaginar diverses lligues per poder-vos guanyar la vida, però és possible, que en altres esports no hi ha manera de fer-ho possible. Sí, possible és. Has de ser bastant bo, també és veritat, i amb nois és més fàcil guanyar-se la vida que amb noies ara mateix. Jo crec que d'aquí uns anys serà bastant per igual, però és possible sent bastant bo i dedicant-te només a això. Però sí, possible és. I creieu que hi ha moltes diferències? Ara deies, a la masculina és possible. Esteu al mateix nivell, a la divisió màxima, amb la resta de nois de Catalunya que estan a la màxima divisió. Noteu que hi ha molta diferència encara entre nois i noies pel fet aquest que deies, ja d'aquells es poden guanyar la vida, vosaltres de moment és bastant complicat. Les diferències en el joc no, però... Bueno, però perquè simplement hi ha més lligues de nois que de noies, però perquè no hi ha tant nivell de noies inscrites. Llavors, si hi haguessin més noies, més inscripcions, més tot, es farien més lligues, més competicions, més... Llavors, clar, és més fàcil que hi hagi més nois, que els recursos siguin més, però perquè hi ha més inscripcions. El tenis taula, dieu que sou al CAR de Sant Cugat, necessita una dieta en concret? Us dona la nutricionista unes pautes a seguir, que suposo que sí? És a dir, quan esteu al CAR esteu tan ben cuidats que teniu tot el recolzament possible, que si fisios, que si nutricionistes, que si psicòlegs... La nutrició és important pel tenis taula? Sí, molt. No, o sigui, no és un esport que t'hi has de fixar com absolutament tot, però és bastant important per rendir bé i també per èpoques que vas amb més cansament o altres temes, doncs sí, és bastant important. A nivell mental, suposo que també aquí es treballa el tema perquè és un esport molt ràpid, heu d'estar pendent de moltes coses a l'instant i suposo que gestionar-ho tot, els punts són molt ràpids, si en perds t'has de recuperar ràpid, això també es treballa a nivell mental? Sí, al centre del rendiment tenim de tot i aprofitem això i jo, per exemple, vaig bastant al psicòleg per treballar tot això a nivell mental, que al final és molt important. Perquè és important això que diem, del tema dels punts, que quan perds un punt tinguis la capacitat de sobreposar-te a la situació i poder tirar endavant el partit. Què s'ha de tenir per ser bona jugadora de tenis taula? Molt sacrifici, esforç, però sobretot il·lusió. I a nivell físic potser agilitat... Sí, però això ja... Si et costa, es pot treballar. Tot es pot treballar. Sí. Vosaltres heu tingut la facilitat de tenir l'esport del tenis taula a casa, a Vic, però per molta de la gent que aquests dies ens estigui veient, és fàcil poder acabar accedint a un club per poder jugar a tenis taula arreu de Catalunya? Hi ha moltes possibilitats? Sí, a dia d'avui és bastant fàcil, ja que hi ha molts clubs disponibles. I segur que a prop tothom en pot tenir algun per poder entrenar una mica i passar-s'ho bé. Què els diríeu a la gent perquè tinguin ganes d'animar-se en el món del tenis taula? Doncs que sobretot ho provin, perquè molta gent ho prova i ho deixa córrer, sobretot a càmpings o a l'estiu o tal, que sobretot ho provin i que si els agrada que ho intentin de veritat. Doncs tant de bo la gent s'animi, i ja diem que hi ha molts jugadors de tenis taula a Catalunya, però és el que diu, que si hi ha més jugadores, doncs aquí hi haurà més lligues, més competitivitat i per tant la cosa podrà créixer. Moltes gràcies a les dues per ser avui aquí amb nosaltres i per explicar-nos una miqueta més del Girbau Vic, però també del tenis taula. Moltes gràcies, Sílvia Coll i la Irina Jimeno, moltíssimes gràcies pel vostre testimoni. Que vagi molt bé. A vosaltres. Gràcies a vosaltres.